Estem en una finestra d'un piset del carrer Sant Ramon per tenir bones vistes per veure l'espectacle de Borregos de Foc 2010. Els Borregos de Foc d'enguany es van superar. Sens dubte van trobar una molt bona manera de presentar-nos les seves habilitats. D'una forma original i fresca passaven per l'escenari de sorra els diferents personatges que composaven l'espectacle. Dos presentadors van introduir cadascun dels frics de la seva col·lecció, entre ells el pensionista, els vaquers i l'ocupa anarquista. Dins del seu ventall tampoc no hi falten animals amb una dosi d'humor. Un, dos, tres! La música en directe també va ser una nova aposta pels Borregos d'enguany, a més dels ritmes de percussió fets només per quatre martells i tres taulons de fusta, combinació i precisió portada a l'extrem. El foc va entrar a l'escenari a mans de Joana Daro, que com el seu nom indica va aparèixer amb un aro de foc amb el que va jugar amb tot el seu cos. Seguidament va aparèixer a l'escenari dos rodamons amb dues maletes, unes maletes plenes d'art. Dues noies van aparèixer de dins per sorpresa dels espectadors. Aquestes es van enfilar el gronxador alçat i van demostrar l'equilibri, la força i l'elegància, a més del risc, dels seus moviments a l'aire. Un altre punt fort de l'espectacle són els malabars. Per això tampoc no es van trobar a faltar ni les cadenes, ni les carioques, ni les masses. L'any passat van jugar amb la llum fluorescent i després de veure l'èxit, aquest any també s'ha deixat veure amb quatre fantasmes molt divertits. Aquesta festa major, els Borregos de Foc van deixar molt satisfets a tots els seus espectadors amb una dosi d'humor, imaginació, acrobàcies, foc i malabars. Que la festa major no només és per joves, és ben sabut i bona prova, és aquest ambient que tenim aquí darrere. Tota la gent gran ballant al ritme de l'orquestra Metropol. L'orquestra Metropol va tenir l'honor la tarda de dijous, el primer dia de festa major, d'inaugurar la pista coberta de Pompeu Fabra com a espai de concerts i a la nit també la inaugurava com a pista de ball. La pluja va minvar ostensiblement el nombre de balladors i de públic per aquest primer ball de festa major. Tanmateix, els que van desafiar les inclemències climàtiques ho van fer a ritme dels sons llatins i internacionals. Amb una posada en escena d'última avantguarda amb pantalles de LED sobre l'escenari, l'Orquestra Metropol, nascuda en terres gironines ja fa més d'una dècada, va saber seduir els canadauencs en aquesta primera nit de festa major a Pompeu Fabra. Les mans, els peus i la veu del públic. L'espectacle l'havien titulat La vida ritme i el nom no l'allunyava de la realitat. La Kamut Band va barrejar percussió africana, el tap dance, la veu i el claqué. La resta de música la posava el públic, part important també de l'actuació. Els diàlegs rítmics i les bromes locals van generar un clímax d'humor que va sorprendre el públic. De l'escenari, tots van ballar amb els seus peus per barrejar ritmes i construir nous instruments sonors. L'espectacle ha rodat arreu del món i la primera nit també va recollir els aplaudiments del carrer. Música, la de sempre. Ara ve la presentació.
Aquest va ser el vídeo de presentació dels dinosaures a la Festa Major d'aquest any. Sempre en fan un de diferent i original, però la novetat d'enguany ha estat incorporar la tecnologia 3D. Així que aquestes van ser les imatges que es podien veure a l'escenari i aquestes les cares de les persones que hi havia a la plaça del Garito la primera nit de Festa Major, perquè de moment, sense ulleres, no hi ha 3D. Això sí, després d'aquesta projecció, els grans èxits de les dècades dels 70, 80 i 90 van aconseguir el que sempre aconsegueixen els dinosaures, fer ballar tothom. Una altra novetat d'aquest any ha estat aconseguir entrevistar en exclusiva a un dels quatre dinosaures del rock. Com ho feu, això de pujar la música? A l'últim moment, de fet, el que fem és, des de que acabem un any, comencem a preparar el de l'any que ve, però l'acabem portant a terme els últims dies. I aquesta setmana ha sigut molt intensa amb qüestions de selecció de música i d'edició i de vídeo i amb aquest muntatge nou que hem fet de tres dimensions. Com us definiríeu? Cadascú quin estil té, més o menys? La definició és que som uns dinosaures i ho manifestem amb la música que ens agrada i que posem a l'abast de la gent perquè la balli i que siguin tan dinosaures com nosaltres per una estona. La nit es va omplir de música i, com ens tenen acostumats, cada tema anava acompanyat de la seva projecció. Si l'any passat van incorporar una càmera que permetia projectar imatges en directe de la plaça, aquest any també hi era, però hi va haver un vídeo que va fer que tothom deixés de ballar. En un altre moment, fins i tot van pujar dues gogos a l'escenari. Malgrat la pluja de primera hora del vespre, la nit de dijous va acabar amb un final apoteòsic. Tant és així que esperem tornar a veure aviat aquests personatges de l'escenari. Amb un nom que recorda la tractorada, però amb un carro, els del Polvorí ens animen a pujar fins a la Serreta amb bona música i bon veure. Els del Polvorí van començar molt forts ja la primera nit. Després dels concerts de Maldonados i Surfing Sails ens animaven a fer una llarga passejada des de la plaça Sant Joan, espai del Polvorí, fins a la Serreta. Això sí, una passejada molt animada. Enguany es va canviar el tractor per un petit carro i el nom de la tractorada per la Pasturada. El carro tirat d'un cavall va marcar el recorregut que havien de fer els seus seguidors. La ruta ja està definida i el ritme el marca la música. I a això se li suma el bon veure que no pot faltar a les nits de festa. Canviem la cervesa d'anys anteriors pel vi i ja tenim la combinació de la nit. I amb aquesta barreja vam veure sortir el sol al parc de la Serreta aquells que van participar a la primera pasturada del Polvorí.